Hola, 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 què tal? Com esteu? Benvinguts una altra vegada aquí a Aula de Ciències, on, com ja sabeu, avui anem a fer un repàs del curs de Formulació Orgànica 1. Com ja sabeu, ja hem acabat el curs de Química 1, on hem estat repassant molt dels conceptes bàsics de química que teníem pendents de repassar per tenir una molt bona base pels cursos següents que anirem fent. I ara ens toca començar, que començarem la setmana vinent, els dos cursos de formulació. La segona part del curs de formulació orgànica i la segona part del curs de formulació inorgànica. Recordeu que vam fer un curs de formulació orgànica 1 i formulació inorgànica 1 on vam assentar totes les bases de la formulació. Veig que la càmera està una mica alta, deixeu-me que la baixi una mica. L'altre dia la meva filla va estar gravant una cosa del col·le i vam aprofitar que tenim tot això muntat, la càmera, el focus i tal, perquè ella quedés ben maca en la gravació que t'havia de fer pel col·le. Doncs, com us deia, els dos cursos de formulació ja els tenim mig preparats per començar la setmana vinent, però abans el que volem fer per començar amb aquests cursos és una introducció, d'acord, on el que farem serà un repàs a tot el que havíem après en els cursos anteriors. Avui comencem amb el repàs de la formulació orgànica 1, on farem un seguit d'exercicis de formular i d'anomenar. Com sempre, aquests exercicis els he penjat al Google Classroom corresponent, per això que si voleu veure quins són, els podeu trobar en el Google Classroom. Si avui no podeu estar aquí tota l'estona o ho voleu intentar pel vostre compte, el que podeu fer és anar al Google Classroom del curs de formulació orgànica. Deixeu-me un segon que vaig a buscar el link perquè us el passo pel xat, i el que podeu fer és intentar vosaltres fer aquests exercicis i després doncs teniu dues opcions. Una primera opció, que el que podeu fer és enviar-me, ja us he passat el link del curs de formulació orgànica 1 on trobareu els exercicis. Doncs això, el que podeu fer és o m'envieu pel mateix Google Classroom, que podeu enviar els resultats i jo us els corregeixo, o bé el que podeu fer és recuperar aquesta sessió, que ja sabeu que les podeu recuperar totes les sessions tant a Twitch com a YouTube, i vosaltres mateixos us podeu autocorregir els exercicis. Així que comencem ja amb el curs, perquè al final el que volem és repassar aquesta formulació orgànica. Ja us he dit que avui comencem amb aquest curs, que el que farem serà una introducció de la formulació orgànica 1 com a introducció del curs de formulació orgànica 2. Doncs aquí veieu en pantalla els exercicis que tenim per fer. Com sempre, el que faré serà, en lloc de fer tots els de formula i després tots els d'anomena, anem pas per pas, d'acord? 5 i 5, i així, com a 45 hem de començar la segona sessió, que serà en castellà, doncs fins on arribem. Però com sempre, si teniu dubtes, si no ho heu acabat d'entendre tot, us passo per aquí, pel xat també, el meu correu, que ja sabeu que és aida.aulaciences@gmail.com, i m'envieu un correu i us resoldrem. També m'ho podeu enviar per Discord, ja ho sabeu que també tenim el server de Discord, us passo també el link, i ara sí, anem a començar amb els exercicis, que és realment el que ens interessa. Doncs va, ens diu, a l'exercici 1, com veieu, tenim el nom, així que hem de fer la fórmula, i ens diu metilpropà. Recordeu, metar, etar, propà, butar. Prop, 3 carbonis.
Com propà són 3 carbonis, anem a començar a fer la cadena de 3 carbonis. 1, 2 i 3 carbonis. La terminació propà, terminació A. La terminació A el que ens està indicant és que dintre d'aquesta molècula orgànica no tenim cap doble ni triple enllaç. Terminació A, només enllaços simples. Metil propà vol dir que tenim un metil en una posició d'aquests 3 carbonis. Però fixeu-vos que aquí no ens especifica en quina posició està el metil. Per què no ens especifica quina posició? Doncs bé, perquè si ho posés en aquesta posició, a la primera, això no seria el metilpropà, això seria el butà. I passa exactament el mateix si la poso aquí. Que aquí no seria un radical penjat, simplement tot això, com ens ha passat abans, seria la cadena principal i seria el butà. D'acord? Per això que l'única posició de la qual pot penjar el metil és del carboni número 2. Com només pot penjar d'aquesta posició, no fa falta especificar el número de la posició. Així que el metil el tenim en aquesta posició d'aquí. I ara, per acabar, completem els hidrògens perquè recordeu que hem de completar l'octet. Com sempre, abans de seguir, us recordo que això ja és un curs més avançat. Estem fent l'introducció del curs de formulació orgànica 2. Si hi ha conceptes que us sonen a un altre idioma, un idioma que no domineu, si us plau, agafeu i us aneu al curs de formulació orgànica 1. Recordeu que teniu el Google Classroom, que us he passat el link. Si esteu a YouTube trobareu el link en la descripció del vídeo, o si no, busqueu tant a Twitch com a YouTube curs de formulació orgànica 1 i reviseu totes les sessions i allà veureu què és la regla de l'octet i tots els conceptes bàsics. Si esteu aquí avui és perquè ja teniu certs coneixements de formulació orgànica. Si no els teniu, no passa res. Com us dic, podeu recuperar les sessions o em podeu escriure i podem xerrar del que necessiteu. Doncs l'exercici 2 ens diu 2,3-dimetil-butà. Doncs com sempre, comencem pel final. Butà, but, 4 carbonis, així que comencem amb 1, 2, 3, 4 carbonis. 2,3-dimetil-butà, A, terminació A, no tenim dobles ni triples enllaços. 2,3-dimetil, a la posició 2 i a la posició 3 tinc un metil. Un cop tinc això, fixeu-vos que l'únic que em queda és posar hidrògens perquè no tinc cap altre substituent. 3. 5-etil, 2,3,6, trimetil, 4 propil octà. Aquí un nom molt més llarg, amb molt més substituents, però anem pas a pas. Com sempre comencem pel final. Al final què ens diu? Octà. Octà vol dir 8 carbonis, doncs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 carbonis. Octà, terminació A, no tenim ni dobles ni triples enllaços. I ara comencem des del principi a ficar tots els substituents. 5-etil, a la posició 5, 1, 2, 3, 4, 5, li pengem un etil. Un etil, recordeu que és CH2, CH3. A la posició 2, a la 3 i a la 6 li penjarem uns metils, perquè 2, 3, 6, trimetil. Metil, CH3, CH3, CH3. I per últim, a la posició 4, propil, prop, 3 carbonis, CH3, CH2, CH2, CH3. Ja tenim tots els substituents situats i per últim completem amb els hidrògens. Fixeu-vos que tenim substituents en totes les posicions intermitges, menys en els dos extrems i en la segona començant per la dreta. Molt bé, doncs anem cap al 4.
En el 4 ens diu votar U3 di-E. Recordeu, terminació E ens vol dir dobles enllaços. Abans d'aquest E posarem amb la nova nomenclatura les posicions o la posició d'aquest doble o d'aquests dobles enllaços. Aquí tenim dos dobles enllaços, di-E. Les posicions seran en el carboni 1 i 3. De què? D'un butan di-E. But 4, tornem a fer aquests 4 carbonis, on en la posició 1 i a la posició 3 tenim aquests dobles enllaços. Però fixeu-vos que no tenim res més, així que l'únic que hem de fer és completar l'octet amb hidrògens a sobre de les posicions dels carbonis. Anem a fer això una mica més maco. I ens en anem ja cap al exercici número 5, que ens diu butan 1, 2, 3, triè. Doncs, quelcom molt similar. But, 4 carbonis. 1, 2, 3, tri-E vol dir que té 3 dobles enllaços a la posició 1, a la posició 2 i a la posició 3. Un cop hem posat aquests dobles enllaços, només ens queda posar hidrògens. Fixeu-vos que en aquests carbonis intermits, en els que tenen un doble enllaç per una banda i un altre doble enllaç per l'altra, només hem posat carboni, no hem posat hidrògens. Per què? Doncs perquè en aquest cas ja té l'octet completat. Doncs va, anem a passar a la següent pàgina, on ara el que tenim són 5 exercicis, on tenim la fórmula i hem de fer el contrari, hem de fer el nomena. Com fem el nomena? Doneu-me un segon. Perdoneu perquè encara tinc tos i vaig parant el micro per tossir, perdoneu. Doncs això, com comencem? Doncs sempre es comença com una mica pel final. Què vol dir començar pel final? Doncs al igual que abans hem ficat primer la cadena principal, doncs anem a començar a comptar quants carbonis té la nostra cadena principal, anem a identificar la nostra cadena principal i anem a dir quin serà el nom, la part final del nom de la cadena principal. Fixeu-vos que en aquesta molècula d'aquí, nosaltres hem de buscar sempre la més llarga, d'acord? La cadena que tingui més carbonis. Quan tinguem dobles o triples enllaços, recordeu que hem de buscar la cadena que tingui més dobles i triples enllaços i que sigui el més llarga possible. Llavors, en aquest cas, fixeu-vos que tot això és la part de la dreta és una part gran, així que jo sé que tota aquesta part formarà part de la meva cadena principal, i ara el que haig de fer és, cada cop que arribi a un carboni que tingui dos camins possibles, és a dir, que és com si anés amb el cotxe i trobo una intersecció, haig de triar anar cap al camí on la cadena em sigui el més llarg possible, on el camí sigui el més llarg possible. Fixeu-vos que si estem en aquest carboni d'aquí, si jo vaig cap a baix, tindré un camí d'una passa, en canvi, si vaig cap aquí, puc trobar un camí més llarg. Com puc trobar un camí més llarg, jo em moc fins al final del meu camí, on ja no puc caminar més. I la meva cadena principal serà aquesta d'aquí, que conté 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 carbonis. Com la cadena té 8 carbonis, jo sé que acabarà dient-se oct. Com no té ni cap doble ni triple enllaç, la terminació serà A, octà. Un cop tinc la meva cadena principal identificada, anem a identificar els grups que tenim de radicals. Quins radicals tenim a la nostra cadena. Fixeu-vos que de radicals en tenim 3. Tenim aquesta posició d'aquí, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Fixeu-vos que tinc 3 metils. Així que ara el nom que acabaré afegint serà trimetil. Però abans del trimetil haig d'indicar abans dels 3 metils haig d'indicar la posició.
Per saber quina posició tenen, recordeu que aquestes fites, aquestes posicions, han de ser els nombres el més petits possibles. És a dir, si jo començo a anomenar per aquest costat d'aquí, els meus matils estaran a la posició 2, 3 i 4. En canvi, si començo per la dreta, els meus matils estaran a la posició 1, 2, 3, 4, a la posició 5, 6 i 7. 5, 6 i 7 són números més grans que 2, 3, 4. Així que la meva posició 1 és aquesta d'aquí. Com aquesta és la meva posició 1, jo sé que aquests 3 matils estaran a la posició 2, 3 i 4. Finalment, aquesta molècula 1 serà la 2, 3, 4 trimetil octà. Recordeu que entre lletres va tot seguit, no fiquem espais, la separació entre números és una coma i les separacions entre lletra i número són guions. Perfecte. Doncs ens en anem al següent exercici, el número 2. En el número 2 farem exactament el mateix. Anem a buscar quina és la nostra cadena més gran. Fixeu-vos que jo podria començar per aquí. Però clar, si començo per aquí, m'aniré cap aquí, o cap aquí, o cap avall. I llavors em deixaré una altra part gran. Jo veig que aquesta és la meva intersecció principal, veig que si jo començo per aquest costat d'aquí, podré tenir una cadena prou gran. Que si vaig cap amunt o cap avall serà més petita que si segueixo recte. Llavors la meva cadena principal serà aquesta d'aquí, que consta de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbonis. 7 carbonis, terminació -ept. No tenim ni dobles ni triples enllaços, al igual que en l'exercici anterior, terminació -a, apte. Ara, com abans, anem a mirar què tenim de substituents. Quins radicals tenim? Fixeu-vos que els radicals que tenim són aquí un metil i aquí un etil. Els dos estan en la mateixa posició. Però en quina posició estan? Doncs anem a fer el mateix que abans. Si jo començo per aquest costat d'aquí, estaran a la posició 1, 2, 3, 4. I si començo per la dreta, a la posició 1, 2, 3, 4. És a dir, és igual si començo a anomenar per l'esquerra que per la dreta, que aquesta molècula es dirà 4 etil 4 metil apte. Recordeu que a l'hora de dir els substituents no es diuen per posició, és a dir, no es diu el que està a la posició 1 primer, després de la posició 2, després de la posició 3, sinó que el que fem és s'ordenen per ordre alfabètic, etil, metil, la E abans que la M, i no es tenen en compte dintre d'aquesta ordenació els prefixos numèrics, és a dir, si fos dimetil o dietil, això no modifica l'ordenació, perquè l'important és com se li diu al radical, si és etil o metil. Doncs va, som-hi al següent exercici. Si ens anem a l'exercici número 3, fixeu-vos que tenim dobles enllaços. Així que jo el que haig d'intentar és que la meva cadena principal tingui tots els enllaços dobles. Si no fos possible tenir tots els enllaços dobles dintre de la meva cadena, el que faré serà triar la cadena principal més llarga que contingui més enllaços dobles. En aquest cas, ho puc fer fàcilment tenint, amb aquesta cadena, puc tenir els dos dobles enllaços dintre de la meva cadena principal. Com la tinc dintre de la meva cadena principal, aquesta és. Quants carbonis té aquesta cadena principal? 1, 2, 3, 4, 5, 6 i 7. 7, doncs al igual que abans la terminació és -ept. Però ara no serà aptà, serà -eptè. Per què? Perquè té dobles enllaços. Però no serà -eptè, serà -epte diè. Diè perquè té dos dobles enllaços. A quines posicions? Doncs hem de veure en quines posicions estan, i al igual que abans, les posicions seran les que siguin les més petites possibles. Si comencem per l'esquerra estarà a la posició 1 i a la posició 5, i si comencem per la dreta a la posició 2 i a la posició 6. Així que 1 i 5 és més petit. Així que ja sé que la part final d'aquest nom serà
hepta U5-diè. I ara, com hem fet abans, el que haig de fer és mirar aquesta molècula si té radicals. Si borrem el que és la cadena principal, ens queda aquest radical d'aquí, que és un etil, que està a la posició 3. 3, oi, estava borrant. 3, etil, hepta, U5, diè. Perfecte, doncs ens anem a la següent, que és l'exercici número 4. En aquest exercici número 4 veiem que tenim un doble enllaç, així que el nostre doble enllaç està a la nostra cadena principal, així que jo sé que aquesta part d'aquí estarà segur a la meva cadena principal. Un cop arribo a aquesta intersecció, que puc anar recte o anar cap avall, veig que si vaig recte podré tenir molt més carbonis que si me'n vaig cap a dalt. I recordeu que hem de triar la cadena el més llarga possible. De quants carbonis en aquest cas? Doncs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oct. Però no només serà oct, perquè tenim un doble enllaç, així que li hauré de posar la posició E. En quina posició? Doncs, al igual que abans, hem de mirar els nostres radicals i dobles enllaços que estiguin en el més petita possible. I en aquest cas, si comencem per la dreta, tindrem les posicions més petites possibles i el meu doble enllaç està en la posició 2. Un cop tinc el que és la meva cadena principal, anem a identificar quins radicals tenim. En aquest cas tenim un etil i un metil. Recordeu que l'etil es diu primer, està en la posició 3, 3 etil, i el metil el tenim a la posició 4, 5, 6. A la posició 6, 6, metil, oct, 2E. Aquesta seria la nostra molècula número 4. I per últim, d'aquesta sèrie de 5, tenim aquesta molècula on fixeu-vos que ara el que tenim són triples enllaços. Triples enllaços, terminació I. Com tenim triples enllaços, la nostra cadena principal serà la que contingui el major número de dobles enllaços. En aquest cas podem contenir els dos triples enllaços. Aquesta serà la nostra cadena principal de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 carbonis, terminació oct. Té dos triples enllaços en unes posicions que no sé quines són, que ara les calcularem, di-I. Terminació I pel triple enllaç. En quines posicions estarien? Doncs bé, el que hem de fer és mirar que siguin el més petites possibles, com hem dit ja moltes vegades en aquests exercicis, així que perquè sigui el més petita possible hem de fer que el nostre carboni 1 sigui aquest aquí. D'acord? Si aquest és el nostre carboni 1, els triples enllaços estan a la posició 1 i a la posició 2, 3, 4, 5. U5. U5, di. A part dels triples enllaços, tenim aquest radical a la posició 3. 3 metil. Ai, etil, perdoneu. 3 etil. Oct, U5, di. I amb això hem acabat el primer bloc de formular i nomena. Ara el que farem serà passar a un altre bloc de 5 exercicis de formular. Ara anirem una mica més per feina, d'acord? Ja hem fet aquesta repassada una mica a poc i us torno a recordar, si veieu que vaig molt ràpid, que és molt difícil, repasseu el curs que tenim de formulació orgànica 1. Bé, la nostra cadena principal en aquest número 6 és 4-etil 5,6-dimetil hept I. És a dir, una cadena principal de 7 carbonis, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 carbonis. D'aquests 7 carbonis, a la posició 1 tinc un triple enllaç, a la posició 4 tinc un etil, a la posició 5 i a la posició 6 tinc uns metils. I això és tot el que tinc si completem l'octet amb els hidrògens corresponents,
tenim que la nostra molècula 4-etil 5,6-dimetil APT1I és aquesta que teniu aquí. El número 7 ens diu 3-etil-hexa-U5-diì, una cadena principal de 6 carbonis, 1, 2, 3, 4, 5, 6, que té dos dobles enllaços a la posició, triples enllaços, perdoneu, terminació I, a la posició 1 i a la posició 5, i a part a la posició 3 tenim un etil, CH2, CH3. Acabem completant l'octet i aquesta és la nostra molècula 3-etil-hexa-U5-diì. Doncs va, cap al 8. El 8 ens diu 6-etil-6-metil-octa-U4-diì, una cadena principal de 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, de la qual tenim dos triples enllaços a la posició 1 i a la posició 4, i a la posició 6 tenim dos radicals, en un costat el radical metil i en un altre costat el radical etil. Ara, com abans, acabem de completar els hidrògens i amb aquests hidrògens acabaríem tenint el nostre exercici número 8. El 9, 2-clorobutà. Aquí el que estem introduint de nou són els halogenats. Recordeu que els halogenats són un tipus de radicals on es substitueix un dels hidrògens del carboni per un halur, és a dir, un del grup 17. Recordeu que són els segons per la dreta de la taula periòdica, fluor, clor, brom, iode, que són els halurs, i substituïm un hidrogen, com us he dit, per un halur. En la posició, doncs en aquest cas, 2-clorobutà, a la posició 2 d'aquest butà, 4 carbonis, 1, 2, 3, 4, i a la posició 2 li fiquem aquest clor. Com és un butan, no tenim ni dobles ni triples enllaços, completem l'octet amb els hidrògens, i aquest seria el nostre 2-clorobutà. I el 10, que és el 1-bromopropà, recordeu, prop 3 carbonis, d'aquests 3 carbonis tots són enllaços simples, i a la posició 1 li penja un brom. I aquest seria el nostre 1-bromopropà. Doncs molt bé, ara per seguir el que anem a fer és uns altres 5 exercicis, però ara al revés. Tenim la fórmula i nosaltres hem de dir el nom. Com abans, hem de triar la nostra cadena més llarga que contingui més dobles o triples enllaços. En aquest cas, fixeu-vos que si jo començo per aquí per la dreta i tinc el meu triple enllaç i arribo en aquest punt d'aquí, jo tinc dues opcions, o triar la cadena més llarga si vaig cap a baix, perquè fixeu-vos que si vaig cap a baix afegeixo 3 carbonis, però si vaig recte el que tindré serà més dobles o triples enllaços, i a l'hora de triar guanya la que tingui més dobles i triples enllaços en lloc de la més llarga. Així que la nostra cadena principal és aquesta d'aquí, de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carbonis, terminació non. Com hi ha dos triples enllaços i fixeu-vos que tot recau més cap a la part esquerra, podrem dir que aquests triples enllaços estan a la posició nona, 1, U5, diì, i a part d'aquests dobles i triples enllaços, el que tenim de radicals són un propil aquí i dos metils aquí. El propil a la posició 3, com P va després que la M en l'ordre alfabètic, primer hem de ficar els metils que estan a la posició 3, 4, 5, 6, 7. Llavors són 7 dimetil, 3 propil
nona U5-di. Si ens anem a l'exercici número 7, és una cadena lineal on només tinc dobles i triples enllaços. Recordeu que a l'hora d'ordenar, és a dir, què li dona el nom principal a la cadena és el doble enllaç. El doble enllaç és més important, per això que el direm abans que el triple enllaç. La nostra cadena principal no té més misteri, són 1, 2, 3, 4, 5 carbonis, 5 carbonis, terminació pent. El doble i el triple enllaços, fixeu-vos que els dos estan en el que són els extrems, però com us he dit, el doble enllaç és més important, així que la posició 1 serà del doble enllaç i això farà que el triple enllaç estigui a la posició 1, 2, 3, 4. Així, aquest compost és el pent UE4I. Molt bé, doncs ens en anem al 8. El 8, fixeu-vos que també és una cadena lineal. En aquest cas tenim dos dobles enllaços i un triple, així que no té més misteri. És una cadena de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 carbonis, terminació non. Té dos dobles enllaços, així que serà nona la posició die, a la posició del triple enllaç, que és I. En quines posicions? Doncs fixeu-vos que ens passa exactament el mateix que abans, que el primer doble enllaç i el triple enllaç estan en les posicions dels extrems, les que podríem considerar 1 per l'esquerra, 1 per la dreta, però el doble enllaç guanya. També fixeu-vos que tenim un altre doble enllaç que està més a prop de l'esquerra que de la dreta, així que la nostra posició 1 serà aquesta d'aquí. Així que els dobles enllaços estaran a la posició 1 i 4 i el triple enllaç estarà a la posició 8. Així que aquest compost número 8 serà el nona U4-die8I. Molt bé, doncs passem als cíclics. Recordeu que tot això que hem estat veient fins ara, és a dir, dobles enllaços simples, triples, halogenats, també poden ser cíclics, és a dir, una cadena tancada on el carboni 1 s'uneix a l'últim carboni, com podeu veure aquí. Aquest cas és un cas especial, que és una cadena, un cicle de 6, on tenim dobles enllaços conjugats. Aquest cercle d'aquí al mig, recordeu que és el mateix que veure això d'aquí, és a dir, anem a dibuixar-ho. Això d'aquí és el mateix, és una estructura ressonant d'això d'aquí, que és exactament el mateix que això d'aquí. Per què? Perquè aquests enllaços dobles que tenim aquí es mouen contínuament per tot el cercle i el cicle, per això tenim aquest rodona al mig. Aquesta molècula té un nom en concret, que és el benzè. Si no, seria un ciclo i el número de carbonis. Si això és un ciclo de 6, seria ciclohexè o hexà, si no tingués dobles enllaços. D'acord? Però aquest cas és especial, se li diu benzè. Quan el benzè té dos radicals, recordeu que hi ha dues formes d'anomenar. Nosaltres en el curs d'introducció vam dir que posem les posicions, però recordeu que si està en la posició 1 i 2 també es pot dir orto, 1 i 3 meta, 1 i 4 para. En aquest cas, nosaltres anem a fer-ho de la forma senzilla, entre cometes, i anem a dir les posicions. Quin és el nostre carboni 1? Doncs el nostre carboni 1 serà el que tingui el radical més important. En aquest cas tenim un etil i un metil. Per important, els dos són igual d'importants, més o menys, però un té més carbonis, doncs li farem que sigui el més important, l'etil. A la posició 1 tenim un etil. A quina posició tenim el metil? Doncs clar, tenim dues opcions, començar a comptar que la de la dreta i el metil estarà a la posició 2, o si anem cap a l'esquerra seran el carboni 5. Recordeu que sempre les fites han de ser el més petites possible, és a dir, ha de ser la posició 2. 2. Metil. Benzè.
I per últim, a la posició, aquest exercici 10, fixeu-vos que tenim també un benzè, en aquest cas tenim dos metils, un a la posició 1 i l'altre a la posició 4. Així que aquest serà U4 dimetil benzè. Molt bé, doncs ja hem acabat amb aquesta altra tanda d'exercicis i ens anem cap a l'última, que són aquests que veieu aquí. Tenim 3 de fórmula i 2 d'anomena. Així que avui acabarem superbé d'hora per començar la sessió en castellà a I45. I m'aniré a buscar un got d'aigua, que no en tinc i ho estic passant realment malament. Va, l'exercici 11 és el 4,5 dimetiloctà 3,6 die 1i. Fixeu-vos que aquí tenim dobles enllaços, triples enllaços i substituents en una cadena octa de 8 carbonis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i 8 carbonis, on a la posició 3 tinc un doble enllaç i també a la posició 6, 3, 4, 5, 6 tinc dobles enllaços i també tinc un triple enllaç a la posició 3. I a part de tot això, tinc a la posició 4, 1, 2, 3, 4 i a la posició 5 uns metils, CH3, CH3. Com no tinc res més, em poso a completar els octets amb els hidrògens corresponents. I aquesta seria la nostra molècula 4,5 dimetiloctà 3,6 die-1i. En el 12 tenim el U2 dietil 3-metil benzè. Doncs com tenim el benzè, el dibuixem, que és aquest cicle de 6 amb aquesta rodona al mig, i ens diu que a la posició 1 i a la posició 2 tenim dietil, tenim uns etils, CH2, CH3, CH2. I a la posició 3 tenim un metil. Doncs aquest seria el nostre U2 dietil 3-metil benzè. I per últim, aquest exercici número 13, que ens diu U35 trimetil benzè. Doncs igual dibuixem el nostre benzè, que ara el dibuixarem d'una altra forma, el dibuixarem amb els dobles enllaços, especificant-los, i a la posició 1, 3 i 5 tenim metils. Doncs CH3, CH3, CH3. I amb això tenim acabats aquests exercicis de fórmula i ens en anem pels dos últims exercicis d'anomena. Aquests dos últims exercicis d'anomena, en el primer, fixeu-vos que tenim que la nostra cadena de carbonis és una cadena lineal de 1, 2, 3, 4, 5 carbonis. 5 carbonis, pent, no tenim ni dobles ni triples enllaços, així que A. Després tenim dos fluors. En quines posicions? Doncs hem de fer que sigui el més petita possible aquestes posicions. Si us fixem, si comencem per l'esquerra, els clors estarien a la posició 1, 2, 3 i 4. En canvi, si comencem per la dreta, estarien la 2 i a la 3. Així que ara el nostre carboni 1 serà el carboni de la dreta. I a la posició 2 i a la posició 3, dicloropantà. 2, 3, dicloropantà. Doncs va, ens en anem a l'últim, que és el 12, i aquest tenim 1, 2, 3, 4, 5 carbonis. Aquí he borrat el quelcom, doncs perfecte, bé, farem amb el que tenim. 1, 2, 3, 4, 5 carbonis, que fixeu-vos que aquí, en aquest punt d'aquí, si jo triés aquesta com la meva cadena principal, en aquest punt, jo si vaig a la dreta allargo un carboni més, però si me'n vaig cap avall, allargo 2, és a dir, la meva cadena principal serà aquesta d'aquí, la de 1, 2, 3, 4, 5, 6 carbonis, no tinc dobles ni triples enllaços, exam, i ara fixeu-vos que el que tinc és en aquest carboni d'aquí i en aquest carboni d'aquí uns substituents. Si començo per l'esquerra, els substituents estaran a la 3
i a la 4. I si començo per la dreta, a la 3 i a la 4. Com estan exactament en les mateixes posicions, puc triar en la que més ràbia em doni la numeració. Així que, com els clors són uns substituents, anem a considerar que el nostre clor està a la posició 3, 3 cloro, 4 metil hexà. Fixeu-vos que el cloro i metà també els estic ordenant per ordre alfabètic. La C va abans que la M, 3 cloro, 4 dimetil hexà. I res, amb això tindríem tot per avui. D'acord? Hem fet aquest repàs, aquesta introducció al curs de formulació orgànica 2, on hem repassat tot el que hem estat estudiant en el curs de formulació orgànica 1. Si encara que amb aquest repàs no heu tingut suficient, us torno a recordar que teniu el meu correu electrònic, teniu el server de Discord on em podeu escriure i allà us podré resoldre tots els dubtes que tingueu, sense cap tipus de problema. No dubteu en escriure-me si teniu dubtes, tant d'això o de qualsevol altre tema relacionat amb química. Recordeu, aquí podem resoldre dubtes de química a nivell ESO, a nivell batxillerat, primer de carrera, preparació per la selectivitat, preparació accés més 25, mòdul, d'acord? Mentre no superi el nivell que seria primer de carrera, que aquí ja hauria de repassar molt els meus conceptes, tot l'altre ho podem resoldre. Recordeu, podem resoldre dubtes puntuals en unes sessions d'estudi Work With Me o podem resoldre més cosetes, és a dir, si teniu molts més exercicis per fer o voleu fer un repàs d'un tema en concret, doncs fem una sessió específica per vosaltres. Amb tot això, donar-vos les gràcies. Recordeu que tenim una calculadora que a partir de demà tindreu les bases del sorteig a les nostres xarxes socials. Recordeu que ho farem al final en 3 xarxes socials, a TikTok, a Instagram i a Facebook. Per això que demà entreu a les nostres xarxes socials i podreu participar i veure les condicions per participar en una magnífica calculadora científica Casio. Moltíssimes gràcies, família. Ens veiem en 3 minutets amb la sessió en castellà repassant el curs de formulació orgànica. Com sempre, moltíssimes gràcies i recordeu que el coneixement és poder i que la ciència pot ser divertida. Adeu, família!